Bon dia a tothom, amics i amigues. Soc en Lluís Puig i des d'aquí, des de Brussel·les, em complau moltíssim poder fer un petit vídeo per celebrar, per fer-vos saber aquest 40è aniversari de Carrutxa. 40 anys de bona feina, 40 anys de generar amistats, de generar relacions amb persones de moltes poblacions, amunt i avall dels països catalans i de molt més enllà. 40 anys de recerca, d'investigació, de revitalització i de promoció i divulgació del nostre patrimoni cultural català. Per tant, 40 anys són una vida per qualsevol de nosaltres. Vol dir una llarguíssima dedicació feta des d'aquest moviment associatiu tan implicat amb la nostra festa, amb la nostra cultura popular, amb les nostres formes de ser, de treballar, de viure i de morir, amb les nostres formes d'expressar-nos i de manifestar-nos davant del món com volem ser. Jo només puc fer és que agrair moltíssim a totes les persones que hi han passat i les que hi sou i les que hi sereu. Que continuï aquesta feina, que continuï aquesta tasca, malgrat els malgrats, però sempre amb la mirada posada endavant. Moltes felicitats pels 40 anys de Carrutxa i que tots en puguem viure plegats molts més. Una forta abraçada.